Hola, què tal? Reciclant aquesta caixa de plàstic m'anirà bé per fer un llaç de la llibertat il·luminat. Igual que l'altre tutorial, he anat a la ferreteria i he comprat el tub o la tira de llum, el kit de l'endoll i unes abraçaderes. De la caixa de plàstic, que és un envàs perdut, aprofitarem la solera i la tallo d'aquesta manera, amb un arquet de serra i després amb unes estisores, o sigui, una mica potentes, unes estisores de podar. I bueno, ens quedarà aquesta petita reixa que serà el suport del tub de la llum. Quan hem comprat el tub o la tira de llum, ens han facilitat també el kit d'endoll. Són aquestes tres clavilles que amb molt de cuidado se claven a la tira de llum, d'aquesta manera. I donem uns quants copets així amb cuidado i després l'endollem. El cable que connectarem a la corrent elèctrica. Així, amb cuidado. Acabo de subjectar el tub o la tira de llum amb les abraçaderes que abans us he comentat i aquí us poso les mesures i el material que hem utilitzat per fer aquest petit llaç que jo en denomino llaç benjamí. Vinga, anem-lo a provar. Bueno, com és d'esperar, ja funciona i aquí el tenim. Mira que guapo. Ja tenim el germà petit acabat. A la descripció d'aquest vídeo trobareu l'enllaç de l'altre tutorial. Us invito a compartir-lo. Moltes gràcies.